Les vendes de cotxes s'han desplomat i des del sector de l'automoció tenen clara la principal causa. Les normatives sobre contaminació són cada vegada més restrictives. Fins al moment la Unió Europea regia per la norma 6.1, però l'1 de setembre això va canviar. Ara mana la norma 6.2 un nou cicle d'homologació del consum i les emissions amb unes noves proves més realistes per als vehicles. A Espanya hi havia milers de vehicles que havia que matricular-se sí o sí, perquè el dia 1 de setembre la seva matriculació estava prohibida per llei. ¿Esto en qué ha afectado? Que efectivamente en el mes de agosto en España se han matriculado más de 100.000 unidades, 115.000, que si lo comparamos con 2017 fueron 80.000, o sea, ha habido un incremento real en matriculaciones de más de un 40%. En el cas de la província de València, l'increment de matriculacions del mes d'agost va ser un 30% més que en 2017. Este bunt de matrícules va deslligar un desvessai d'ofertes durant l'estiu, el que avui explica que les xifres hagin descendit durant la tardor. No obstant això, les dades no alarmen i és que des del sector assenyalen que la crisi ja ha passat i només a València el creixement global se situa un 12% per damunt de 2017. La percepció del sector de l'automòbil és es que la crisi realment ja ja ha passat. Si bé és cert que no estem, des de llavors, en los números de matriculacions dels anys... Años... 2007, eh, ya, ya hemos igualado 2008, o sea, 45.000 matriculaciones acumuladas a agosto, cuando en 2008 a estas alturas llevábamos 42.000, pero bueno, estamos lejos todavía de, las 60.000 que llevábamos en el año 2007 y bueno, y por supuesto en el 2006. ¿no? Pero ¿qué diuen las estadísticas a nivel general? Desde Ferto aseñaren que ha una mayor venda de vehículos de ocasión y es que per cada coche astronal les venen 1,5 coches de segunda mano. Malgrat el descens de vendes que es travessa aquests mesos, des del sector asseguren estar tranquils i auguren un bon tancament d'any que beneficiarà el pròxim 2019.